El cap de govern, Xavier Espot, ha anunciat una reorganització dins l'executiu. El Ministeri d'Afers Socials i Funció Pública es divideix en dues carteres separades. A partir d'ara, Trini Marín es concentrarà exclusivament en Afers Socials, mentre que Marc Rosell assumeix el Ministeri de Funció Pública. Rosell compaginarà aquest nou càrrec amb les seves actuals responsabilitats en transformació digital i telecomunicacions. El canvi té com a objectiu centrar esforços en la negociació de les seves noves graelles salarials de l'administració pública, un procés que es considera complex. Per això, segons el govern, cal una decisió exclusiva. Pel que fa a afers socials, es destaca que el volum de treball ha crescut, amb reptes com la nova llei d'accessibilitat, la valoració de capacitats i l'envelliment poblacional. La separació de carteres es presenta com una mesura per garantir una gestió eficaç. Els canvis s'han fet oficials avui mateix, un cop publicats al butlletí oficial del Principat d'Andorra. Deixa'ns el teu comentari i segueix-nos per més actualitat.